Fou llavors que vaig començar a preguntar-me quina edat podia tenir aquell home. Saltava a la vista que ja n'havia fet 50. 55, va dir-me. Es deia Elzéard Bouffier. Una vegada havia posseït una granja a les Terres Baixes. Allà havia construït la seva vida. Va perdre el seu únic fill, després l'esposa. Va acabar en aquells solitaris paratges, on s'hi estava de bon grat tot vivint sense cap pressa amb les ovelles i el gos. Era del parer que aquella terra s'estava morint a causa de la manca d'arbres. Afegí que, a falta d'una ocupació més urgent, havia decidit posar remei a aquell estat de coses. Ja que en aquells temps, tot i la meua joventut portava una vida solitària, em constava que havia de tractar amb amabilitat els esperits solitaris. Però aquesta mateixa joventut m'empenyia a considerar el futur en relació amb mi mateix i amb una determinada recerca de la felicitat. Vaig dir-li que passats 30 anys els seus roures serien magnífics. Respongué amb tota senzillesa que si Déu li concedia prou vida, en 30 anys n'hauria plantat tants més que aquells 10.000 serien com una gota d'aigua al mig del mar. D'altra banda, estava estudiant la reproducció dels faigs i tenia un viver de plançons nascuts de faigs al costat de casa seva. Els plançons, protegits de les ovelles mitjançant una tanca de filferro, eren molt bonics. També tenia el projecte de plantar bedolls a les valls, on, segons em va dir, hi havia humitat a pocs metres sota la superfície del sòl. L'endemà vam separar-nos.